Així que us deixo 5 llocs a Catalunya on podeu menjar canelons d'escàndol. Aquí els teniu. Mira, una cosa que ja m'agrada d'aquest plat de canelons és la quantitat de beixamel. Jo sóc dels que defensa que hi ha d'haver-hi beixamel, una piscina de beixamel. I aquí tenim cullerars de beixamel, perquè si no és allò que fas curt. Només val que en sobri que no que en falti. Així que començarem així. Amb el primer ben gratinadet. Així que potser hi ha gent que li agrada una mica més torrat el gratinat. A mi així ja em va bé. I això, la beixamel, mira, beixamel i fils de formatge, tot abundant. I a més, si hi ha molta beixamel, li arriba a tothom, perquè si no, pobre, l'últim que enganxa, doncs no en pilla. Una beixamel lleugera, La beixamel pels canelons ha de ser lleugera, ha de ser fluida, per tal que llisqui bé i que acompanyi després aquesta farsa. Ja anem amb el kit de la qüestió, és com estan farcits els canelons. Gust fort de carn. Hi ha canelons de la mare, li preguntarem després a la mama aviam la recepta que ha fet. Una cosa important quan mengem canelons, i que aquí passa, és que la farsa no sigui molt tupida, perquè si no és un palto. En canvi aquí, la farsa lleugereta, fàcil de jalar. A part, mira, abans us he dit que la carn tenia un gust una mica fort, doncs no. La veritat que un cop ho barreges tot, tens canelons bastant lleugers, us diria. I és per tots els públics, I que és veritat que això és un tema personal, per gustos colors. A mi la beixamel m'agrada una mica de nou moscada pel sabor que hi dona. Aquí, si em porta, jo no hi noto. Puntet de pebre. I això, sobretot amb força beixamel. Molt bones.